hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. El futbol sala aposta va guanyar l'Associació Esportiva La Sénia per 4-7 en el derbi comarcal de la Lliga de Divisió d'Honor Catalana. Els seniencs es troben en un mal moment i encadenen 5 jornades sense conèixer la victòria. En aquest encontre, els locals mai es van trobar còmodes i van anar a remolc durant el maig, tot i avançar-se en el marcador. Al final del partit, Víctor Romero, entrenador dels Ampostins, valorava el maig. Bueno, la veritat que portem tota la setmana treballant per a aquest partit, com cada jornada, i sabíem que anàvem molt necessitats de punts per a no despenjar-nos de la part de la salvació, i la veritat que l'equip l'he vist bé. Ara l'he vist molt nerviós en algunes facetes del partit, però en línies generals no tinc cap queixa i molt content, i ara a pensar ja en la segona volta, que ens queda 13 partits, super cada partit, serà una final. D'altra banda, Pau García, tècnic de La Sénia, també es referia al partit. L'Amposta ens ha passat per damunt en totes les facetes del joc. Crec que hem comès molts errors defensius i això ens ha costat gols innecessaris. I bueno, en totes les facetes crec que ha sigut superior en intensitat, en ganes de voler treure el partit, i crec que bueno, són justos guanyadors. Per a sua part, esta jornada, el futsal Tortosa va guanyar al Col·legi 4-5. Ara mateix, La Sénia és 11 amb 15 punts i l'Amposta i el Tortosa són 12 i 13, respectivament, amb 13 punts. Els tres equips ebrencs seguiran lluitant les properes setmanes per sortir de la zona baixa de la taula classificatòria.